Hola, soc la Rosa del Pazo Sanlleí i a l'Ateneu em trobareu fent cursos d'art, de català, d'història i també monogràfics. Els monogràfics són cursos que estan destinats a tractar intensament una temàtica, un autor, una obra. En aquest cas, el monogràfic que us oferim és el monogràfic dedicat a Domènech i Montaner. Jo diria el gran oblidat, perquè tothom parla de Gaudí, i està molt bé, però Domènech i Montaner, juntament amb Puig i Cadafal, van ser els tres grans creadors del modernisme, i és una figura molt interessant. Suposo que l'associeu a aquest gran hospital que tenim, que és l'Hospital de Sant Pau, però no sé si l'associeu en aquesta frase, que és molt important, perquè al concebre aquest hospital va concebre també la idea de crear salut, no només curar. Doncs bé, treballarem aquest magnífic arquitecte que dona imatge, tradueix en edificis les seves idees sobre com millorar el món. I les tradueix en cases, en hospitals, en palaus de la música, en idees sobre quina Barcelona fer. Això en una època en què la gran dèria d'aquests arquitectes era fer una ciutat que fos una ciutat bonica, bona per viure i molt salutífera. Aleshores, penso que és molt bonic que ens puguem endinsar en el pensament de tota una època, de tota una etapa, a través d'una de les figures més importants de les quals aquest any en commemorem l'aniversari. Això ho treballarem a classe a través de PowerPoints, a través de lectures, i vosaltres rebreu a casa el PDF corresponent a cadascuna de les sessions, que normalment, si són monogràfics, es mouen entre 3 i 5 al llarg d'un sol dia, en una hora determinada, i que per tant podreu gaudir-ne durant 3-5 sessions i endinsar-vos en la història, en la vida i sobretot en el pensament d'aquest personatge en qüestió. En aquest cas, el nostre gran arquitecte Domènech i Montaner.